Si et toca parlar a la tribuna i se t'asseca la gola, li demanes i aquest senyor t'omplirà el got d'aigua. Però, sisplau, David, no tornis a treure la cantimplora, que som al Parlament de Catalunya, no a un cau dels escoltes. Sí, ha estat un error. De fet, volia portar una litrona. Per què estem al teu despatx? Demà es votarà la declaració al Parlament. És un dia històric, important pel país. I la teva Nurieta es pregunta... Què et posaràs? Doncs, això mateix. Ah, muta mia, però casualment l'altre dia em van regalar això. I potser et farà servei. A mi? Ah, gràcies. I què és? Una corbata d'home et van regalar? Molt bé, no? Si estic super a favor de trencar amb els estereotips sexistes. Sí, me la van regalar a una botiga, a canvi d'haver pagat 30 euros, clar. Ah, molt bé. Però hi ha un petit problema, i és que jo no tinc camises. Només tinc samarretes, ho sento. Ah, però això no és cap problema. Mira, ai, aquesta et quedarà fantàstica. Passo. Però com que passes? Però si està sonant la música? Si la gent ho està esperant, vinga. I don't believe you're not the truth. No one can look as good as you. Mercy. Pretty woman, won't you bother me? Pretty woman, I couldn't help but see. Pretty woman, and you look lovely as can be. Prou! Em nego a sotmetre'm a l'estereotip que obliga a parodiar Pretty Woman cada cop que algú es prova roba. Guionistes, sicaris al sistema. Però si estàs guapíssim. I ho he fet amb tota la il·lusió. Oh, em faràs plorar a mi, que podria ser la teva mare. D'acord. Com deia l'Ovidi Montllor, madre no hay más que una y a ti te encontré en una casa ocupa. Així t'ho posaràs. Sí. Ai. Però abans vull que agafis la roba que portava, me la rentis i me la planxis. Porfa, és que vaig molt liat i amb la rentadora no m'aclaro. Gràcies. La passo a buscar demà passat. O potser l'altra setmana. O... Et truco. Ai, què farien sense la seva Núria,